Molt bé, doncs jo sóc el Carles Sánchez i us parlaré avui una miqueta de cosmologia i del projecte aquest en el qual treballo juntament amb altres companys, alguns d'ells que estan per aquí asseguts també. Tot i així faré més història que bàsicament explicar el que jo faig, perquè crec que és guai posar-ho en context del que nosaltres fem, i aquest context comença més o menys al 1915 o així. Això què és la cosmologia? La cosmologia és bàsicament la branca de la física que estudia l'origen, l'evolució i el destí de l'univers a gran escala. Què vol dir a gran escala? A gran escala vol dir que no intentem entendre el destí de l'univers mirant la formació de roca a Montserrat o similar. Simplement mirem escales molt grans, mirem galàxies i cúmuls de galàxies i mitjançant l'estructura d'aquestes entitats entenem com funciona l'univers i on anirà a parar. Llavors, aquesta branca de la física intenta respondre a preguntes tan antigues com per què i com hem arribat fins aquí, tot i que avui dia, o més aviat a principis del segle XX o així, totes aquestes preguntes es van poder actualitzar utilitzant bàsicament eines teòriques o desenvolupaments teòrics i observacionals com la relativitat general, el 1915, i després el fet que l'univers es troba en expansió a mitjans del 1929 o així. Llavors vam poder actualitzar aquestes preguntes a algo una mica més modern, no completament actuals, com veurem després, però una mica més modern, més aviat en com es van formar els elements, per què l'univers és tan homogeni, si mirem a diferents parts de l'univers trobem bàsicament exactament el mateix o compatible amb el mateix, i com es van formar les galàxies si realment aquest univers és tan homogeni. Llavors, com us deia, comencem amb dos desenvolupaments que són fonamentals. Un és que el 1915 Albert Einstein introdueix el que es coneix com la teoria de la relativitat general i que no és altra cosa que una teoria de la gravitació, com un update de la teoria de Newton. Llavors, aquesta teoria el que ens ve a dir és que no només la matèria, sinó tota forma d'energia té un efecte gravitatori i ho fa bàsicament corbant l'espai-temps. La frase que explica com funciona o quina és la idea darrere d'aquesta teoria és simplement que la matèria i l'energia li diu a l'espai com corbar-se i després és aquest espai el que li diu a la matèria o a l'energia com moure's. Molt bé, doncs, el 1917, 2 anys després, Einstein aplica les seves equacions de camp a l'estudi de l'univers i entén que de manera natural aquestes equacions prediuen que l'univers ha de ser dinàmic, que l'univers no pot ser estàtic. Tot i així, en aquella època hi havia una idea molt arraigada de que realment l'univers era una cosa estàtica i tothom bàsicament assumia que l'univers havia de ser estàtic simplement perquè en la nostra escala de temps, si tu mires el cel avui i el mires demà, bàsicament el cel no canviarà. Llavors estava com assumit que l'univers havia de ser estable. Llavors què va fer Einstein? Einstein va introduir un terme a les seves equacions que es coneix com la constant cosmològica que feia que l'univers fos justament estable. Era bàsicament un terme que ell va introduir per cancel·lar el fet que les seves equacions prediuen de manera natural un univers dinàmic. Llavors, als anys 20, Friedman i Lemaitre descobreixen que les equacions d'Einstein, fins i tot amb aquesta constant cosmològica, només admeten solucions a universos que són dinàmics, que estan o bé en expansió o bé en contracció, independentment de qualsevol valor que introdueixis d'aquesta constant cosmològica que anomenarem lambda i que sortirà molt en aquesta xerrada. I després, el 1929, Edwin Hubble descobreix que realment l'univers s'està expandint. Llavors, què és el que va descobrir Hubble? Aquí tenim a Hubble, el seu telescopi del Mount Wilson. Avui dia ja veureu que no és ben bé així com fem aquestes coses, però allà als anys 30 aquesta era la pinta que feia el seu telescopi. El que ell descobreix és el que es coneix avui com la llei de Hubble i que és bàsicament una relació lineal entre la distància a la qual es troba una galàxia i la velocitat a la qual es mou de nosaltres. Ell troba que com més lluny està una galàxia, més ràpid es troba, més ràpid s'allunya de nosaltres. Quina és la manera d'entendre això? Doncs la manera d'entendre això és, imagineu, aquí tenim com un pastís o alguna cosa que fiquem al forn, però podeu entendre també com un globus. Imagineu que dibuixem punts a un globus, llavors l'inflem.
Llavors, si nosaltres ens posem a qualsevol d'aquests punts, veurem que la resta de punts, que són com les altres galàxies, totes s'allunyen de nosaltres quan estem inflant el globus. És com una analogia, estem passant aquí d'estar en 3 dimensions a estar només en 2, però enteneu que des de qualsevol d'aquests punts sempre veiem que les altres galàxies s'allunyen de nosaltres quan el globus s'infla. Molt bé, doncs això vol dir que el que troba Hubble és compatible amb la idea de que l'univers realment s'està expandint i que com més lluny es troba una galàxia, més ràpid s'allunya de nosaltres. Com realment Hubble mesura la velocitat a la qual s'allunya una galàxia? No és evident com fer-ho. Doncs la manera de fer-ho és utilitzant l'efecte Doppler. Aquí teniu el Sheldon Cooper disfressat d'efecte Doppler i bàsicament, com ell diu, l'efecte Doppler és el canvi aparent en la freqüència i llavors en la longitud d'ona d'una ona a causa del moviment relatiu entre l'observador i la font. Diem redshift bàsicament per una raó històrica. Redshift vol dir com desplaçament al vermell, i és pel fet que, com Hubble va mesurar que totes les galàxies bàsicament s'allunyaven de nosaltres, llavors el desplaçament sempre és cap al vermell i no cap al blau. Si una galàxia s'apropés a nosaltres perquè estigués molt a prop i estigués caient gravitacionalment a nosaltres, llavors tindria un redshift negatiu, que voldria dir que s'està de fet apropant. Però a escales grans, les galàxies en general s'allunyen de nosaltres totes. Aquest efecte és el mateix efecte que tots hem viscut a la vida, que és quan s'apropa una moto o una ambulància o alguna cosa així, el so d'aquesta ambulància, d'aquesta moto, canvia a mesura que s'apropa a nosaltres i després s'allunya. És aquest niu, doncs és exactament el mateix efecte, el so és una ona, igual que la llum, i llavors en comptes de fer un canvi al timbre del so, nosaltres quan mirem a la longitud d'ona d'una galàxia veiem un canvi en el color de la seva llum. Llavors, la manera de mesurar-ho això és les galàxies o les estrelles, de fet, emeten llum en tot un espectre de colors. Però de fet hi ha uns colors molt específics pels quals aquestes estrelles o aquestes galàxies no emeten llum. Són aquestes línies negres que veiem aquí. I de fet això es deu a que hi ha unes transicions en àtoms d'aquelles mateixes de la superfície d'aquelles mateixes estrelles que de fet absorbeixen fotons només d'unes determinades longituds d'ona, que estan marcades i que coneixem molt bé donada les lleis de la física quàntica, són molt específiques. Llavors, si sabem que el Sol, aquestes línies, que el Sol que bàsicament no es mou respecte a nosaltres, si coneixem aquestes línies al Sol i veiem que aquestes línies a una altra estrella veieu que estan com desplaçades, llavors mesurant la distància que hi ha entre aquestes línies podem mesurar la velocitat a la qual aquella galàxia està apropant o allunyant de nosaltres. I en general mesurem que totes de fet s'allunyen de nosaltres i que com més lluny estan, més ràpid s'allunyen. Doncs donades aquestes evidències que l'univers està en expansió, el 1931 Einstein decideix eliminar la seva constant cosmològica de les equacions. I diu aquesta frase que es va fer molt famosa, que diu com el major error de la meva vida. I Einstein sempre es va penedir de no haver estat capaç de predir que l'univers no podia ser estàtic, només utilitzant les seves equacions. Realment la seva teoria li deia que no podia ser que l'univers fos estable. I ell va fer més cas de la creença popular de que l'univers havia de ser estàtic i llavors va introduir aquest terme, mentre que hagués pogut, només utilitzant física teòrica, hagués pogut dir, doncs mira, no, l'univers ha de ser dinàmic. Llavors això li va dir el major error de la seva vida, veurem que després no és tan evident que ho fos, però bueno, aquí tenim Einstein i Lemaitre, que és un dels pares de la teoria del Big Bang i que de fet era un sacerdot. Molt bé, doncs arribem a aquesta idea que anomenem teoria del Big Bang. Quina és la idea darrere d'això? Doncs simplement és una qüestió d'anar enrere en el temps i sorgeix de manera bastant natural. Llavors, si les galàxies s'allunyen de nosaltres, vol dir que si anem enrere en el temps abans estàvem més a prop. També vol dir que la radiació que plena l'univers, la longitud d'ona d'aquesta radiació abans era més petita, perquè l'univers era més petit. La longitud d'ona d'aquesta radiació també s'expandeix quan s'expandeix l'univers. Llavors, què li passa als fotons? Alguns de vosaltres feu batxillerat, potser heu vist aquesta relació ja. L'energia d'un fotó és directament proporcional a la seva freqüència
llavors és inversament proporcional a la seva longitud d'ona. Llavors què passa? Si l'univers era més petit, en temps més antics, llavors la longitud d'ona d'aquests fotons és més petita, llavors la seva energia és més alta. Llavors vol dir que realment l'univers abans era molt més calent del que és ara. Llavors què passa? Si l'energia d'aquests fotons creix, vol dir que hi ha un moment on aquesta energia, aquests fotons tenen suficient energia per ionitzar àtoms. Llavors poden trencar els àtoms en bàsicament nuclis i electrons. Si encara anem més enrere, també els nuclis es trenquen degut a l'energia tan alta d'aquests fotons. Estem anant molt enrere, però els protons hi ha un moment on també es trenquen en quarks i gluons i llavors molt al principi tenim com un plasma molt calent i dens de partícules elementals i fotons que bàsicament ve regit per les lleis de la física quàntica. I eventualment arribem a un punt on és tot tan calent i hi ha les energies són tan altes i l'espai és tan petit que arribem al que es coneix com una singularitat i és el que anomenem el Big Bang. Llavors, una de les hipòtesis d'aquesta teoria és que l'univers està ple d'aquesta radiació que us deia. És una radiació electromagnètica que plena l'univers i que bàsicament està en equilibri, o en un temps anterior va estar en equilibri amb la matèria, per aquesta cosa que anava ionitzant àtoms i tal. Llavors, la radiació electromagnètica que està en equilibri amb la matèria té una distribució d'energies que es coneix molt bé, que es diu radiació de cos negre. Llavors, realment, si tota aquesta radiació que emplena l'univers havia estat en equilibri amb la matèria anterior, com prediu la teoria del Big Bang, aquesta radiació l'hem de poder observar avui dia, encara ha d'estar allà. I de fet, aquesta radiació ha de tenir aquesta distribució d'energies, ha de tenir aquesta densitat de fotons per unitat de... O sigui, ha de tenir aquesta intensitat en funció de la freqüència o la longitud d'ona d'aquestes ones. Llavors, tot això va ser estudiat l'any 46 per George Gamow i Robert Dicke a Princeton i van estar bàsicament estudiant les propietats que aquesta radiació que emplena l'univers havia de tenir. Al mateix moment, més o menys, dos enginyers, Penzias i Wilson, són contractats per laboratoris Bell, que estan de fet molt a prop de la Universitat de Princeton, per estudiar un nou radiotelescopi que utilitzarien en comunicacions transatlàntiques. Aquests dos homes eren enginyers i no tenien ni idea de tots aquests problemes que hi havia a la cosmologia de l'època i només tenien un radiotelescopi, que és aquesta cosa que veieu aquí, i el que van veure és que mentre caracteritzaven aquest radiotelescopi per poder-ho utilitzar en comunicacions transatlàntiques, que és el que podien fer, troben un petit senyal, per ells com una espècie de soroll, algo que els hi molesta, que és independent de qualsevol direcció a la qual posin la seva antena. Van mirar diferents motius pels quals això podia ser, van estudiar coses tan absurdes com que podien ser com cagades de colom dins del telescopi, realment, perquè es veu que es posaven els coloms allà dins, i es van estudiar fins i tot l'efecte de les cagades de colom que tenien una determinada temperatura, llavors emetien una certa radiació, però no eren cagades de colom. Llavors, bàsicament, aquesta gent, juntament amb Gamow i Dicke, se n'adonen que realment aquesta radiació, aquest soroll que ells estan veient a la seva antena, té les mateixes propietats que la radiació aquesta que ha d'emplenar l'univers i que havien predit els seus col·legues a Princeton uns anys abans. I aquests dos enginyers que estudiaven aquest radiotelescopi, no els que ho van predir, guanyen el Premi Nobel de Física. Llavors, tenim aquest fons còsmic de microones, i les mesures d'això mostren que realment és molt homogeni. Però hi ha diversos problemes en el fet que del fons aquesta radiació sigui tan homogènia. Un d'ells és com pot ser que sigui tan homogeni si molts d'aquests punts no han estat mai en contacte causal. Com pot ser que si jo miro allà i miro allà realment tinguin exactament la mateixa temperatura si realment aquestes parts de l'univers no s'han parlat mai entre elles. Llavors això és un problema molt gran, però després hi ha un altre problema i és que realment si aquesta radiació és tan uniforme, d'on venen les estructures que avui dia veiem? O sigui, hi ha d'haver unes inhomogeneïtats que fan que en temps anteriors estructures comencessin a créixer. Per estructures vull dir galàxies, vull dir cúmuls de galàxies, estrelles, planetes, vull dir nosaltres.
Molt bé, doncs llavors hi ha una teoria que bàsicament soluciona aquests problemes i que és una teoria, quan dic una teoria dic realment una teoria perquè avui dia encara no ha estat confirmada, però resol tants problemes que és una que tothom assumeix, que algun dia bàsicament les observacions demostraran, i que es coneix com la teoria inflacionària. A principis dels anys 80, aquests dos homes que mengen cranc aquí, que es diuen Andre Linde a Stanford i Alan Guth a l'MIT, introdueixen el que es coneix com la inflació còsmica, que és un model cosmològic que teoritza que l'univers, quan era molt, molt, molt jove, va esdevenir una fase d'expansió exponencial extremadament ràpida i accelerant. Si en el marc d'aquesta teoria, aquest procés va succeir quan l'univers era molt, molt, molt jove, estem parlant de 10 a la menys 35 i 10 a la menys 32 segons, i l'univers va créixer com en un factor 10 a la 50 en aquest temps, que és bàsicament més gran que la diferència entre la mida d'un àtom i la mida d'una galàxia. Llavors, en aquesta teoria s'explica per què el fons còsmic de microones és tan uniforme, perquè realment aquestes parts que per nosaltres estan tan allunyades, realment en un principi, abans d'aquesta fase d'expansió exponencial i tan accelerada, van estar en contacte. Llavors és per això que aquestes parts de l'univers que per nosaltres estan tan desconnectades són realment tan uniformes, perquè realment van estar juntes al principi, abans d'aquesta fase. Aquest és un dels problemes que aquesta teoria resol, però no és l'únic. Un problema molt important i bàsicament molt important per nosaltres, perquè sense aquest fenomen no estaríem aquí, és que a la inflació, com tenim un creixement tan ràpid i tan accelerant, bàsicament les fluctuacions quàntiques que sempre existeixen es veuen magnificades per aquesta inflació tan gran i fan que aquestes fluctuacions que sense inflació haguessin estat completament, no haguessin esdevingut en res. Aquestes fluctuacions tan petites creixen fins a tal punt que ja no són tan petites. Es converteixen en les llavors de l'estructura que nosaltres veiem avui dia, que nosaltres som avui dia. Llavors, són aquestes fluctuacions quàntiques les que deixen una impremta al fons còsmic de microones i aquesta impremta de manera creixerà fins a arribar a les estructures que veiem avui dia. Llavors, als anys 90 s'envia el primer satèl·lit a l'espai que mesurarà les propietats d'aquest fons còsmic de microones. Llavors, aquest satèl·lit mesura que les inhomogeneïtats que es veuen realment al fons còsmic de microones són exactament de l'ordre que necessitem per veure les estructures que avui tenim avui dia. Hem vist més aviat això és el que es veia als anys 60 amb el telescopi de Penzias en Wilson, i aquesta és la imatge que es troba a Kobe quan llancem el satèl·lit a l'espai. Això és com l'any 92, com a les Olimpiades. Llavors, aquesta és la primera imatge de les inhomogeneïtats del fons còsmic de microones. Aquestes inhomogeneïtats són bàsicament les estructures que donen pas al que nosaltres avui dia veiem a les galàxies, a les estrelles, etc. Això guanya també el Premi Nobel de Física uns anys més tard. Llavors, des de COBE, que es va llançar l'any 92, hi ha hagut altres experiments que han mesurat aquestes inhomogeneïtats amb molta més precisió. WMAP ho va fer l'any 2003 i recentment les dades del satèl·lit Planck mostren aquesta imatge tan bonica del fons còsmic de microones. Aquestes dades cosmològiques aquest satèl·lit encara produeix les dades cosmològiques més precises que avui dia tenim. Molt bé, no només he explicat dos problemes que la inflació còsmica resol, però després hi ha un altre problema que també resol. Resulta que l'univers no té per què ser pla. Amb això vull dir, en el context de la relativitat general, la curvatura de l'espai-temps pot tenir diferents valors. No té per què ser plana, no té per què dues línies paral·leles no tenen per què no trobar-se mai. Hi ha geometries en les quals dues línies paral·leles es troben, hi ha geometries en les que dues línies paral·leles es separen infinitament. Llavors, mesures al nostre propi univers ens mostren que realment el nostre univers és molt proper a ser pla. Però als físics no els agrada la idea de que alguna cosa sigui tan proper a ser pla sense cap explicació. És un problema que és incòmode per nosaltres, que si hi ha tantes possibilitats, realment
el nostre univers sigui tan precisament proper a ser pla. Llavors, la inflació també soluciona perquè l'univers també et dona un motiu pel qual l'univers és pla. Resulta que si tu tens una geometria, la que sigui, arbitrària, que és el que un esperaria, no hi ha raó per pensar que l'univers en un principi era pla. Llavors tu tens una geometria, la que sigui, aquí tenim aquesta geometria. Llavors, per les nostres escales, si tu agafes aquesta, aquí estem mantenint l'escala a cadascun d'aquests quadrats i el que estem fent és fer créixer aquesta esfera, a la qual a una esfera les línies paral·leles es troben als pols. Llavors, si fem créixer aquesta esfera de manera molt gran, com el que passaria en un espai-temps sota els efectes de la inflació còsmica, veiem que realment per una escala determinada que estem definint aquí, aquesta esfera passa a ser una cosa molt plana. Veieu la idea, no? Fem aquesta esfera infinitament gran i llavors per nosaltres és com si tinguéssim un globus aquí que fos d'aquest tamany. I ara fem aquest globus, per nosaltres té una geometria que clarament no és plana. Si nosaltres dibuixem amb les nostres mans dues línies en aquest globus podem veure que es creuen els seus pols. Però si ara aquest globus passa a créixer en un factor 10 a la 50, les nostres mans donen per fer que per nosaltres aquest globus serà completament pla, als nostres ulls. Doncs aquesta és la idea darrere que la inflació explica també per què per nosaltres l'univers és molt pla. Molt bé, doncs tenim aquesta teoria que es diu inflació còsmica i que soluciona tres problemes. I llavors tenim aquesta teoria del Big Bang que bàsicament també explica com es van formar els elements, per què l'univers és tan homogeni i com es van formar les galàxies a partir d'aquest origen. Llavors, ara el problema es centra en veure quin serà el destí de l'univers. Llavors, hi ha diverses possibilitats. Una és que l'univers s'expandeixi fins a l'infinit i que cada vegada sigui més fred i que mori de fred, bàsicament. I una altra possibilitat és que, atès que la gravetat bàsicament està frenant l'expansió, també és possible que l'univers torni a col·lapsar una altra vegada i es faci el que es coneix com Big Crunch, que és bàsicament com un Big Bang a l'inrevés. Tornem a cada vegada ser un univers més calent i l'univers cada vegada es fa petit més ràpid fins que arribem a un punt molt similar a d'on vam partir. Llavors, de què depèn que passi aquesta cosa o passi l'altra? Doncs bàsicament depèn de la quantitat d'energia i de la quantitat de matèria que hi ha a l'univers. Recordeu que la relativitat general diu que ambdues graviten, no només la matèria gravita sinó qualsevol forma d'energia. Llavors hi ha aquesta frase de density is destiny, que bàsicament vol dir això, que realment necessites mesurar la densitat de l'univers per saber quin serà el seu destí. Però mesurar la densitat de l'univers és molt complex. Les mesures que podem fer no són prou precises. Hi ha una altra manera de fer-ho, i és que podem entendre el futur mirant el que va passar al seu passat. I això sí que ho podem fer. Mesurant la història d'aquesta expansió de l'univers podem entendre què passarà. Bàsicament, la idea és posant punts aquí, perquè nosaltres estem aquí, podem veure el que va passar abans, perquè de fet, quan nosaltres estem mirant a una galàxia que està a 3.000 milions d'anys llum, bàsicament estem veient aquella galàxia com era fa 3.000 milions d'anys. Llavors, posant punts en aquestes possibles històries de l'expansió de l'univers, podem veure, bàsicament, podem entendre quin serà el seu futur. Si els nostres punts apareixen aquí, doncs ens dirà que l'univers col·lapsa una altra vegada. Si els nostres punts apareixen més aviat per aquí, ens dirà que l'univers s'expandirà per sempre. Molt bé, doncs, com mesurem aquesta història de l'expansió? Doncs la idea és mesurar el radi de l'univers en funció del temps. Per mesurar el radi de l'univers és molt fàcil, ja que ho podem relacionar amb el redshift de les galàxies, que ja hem vist com es mesurava. Per mesurar el temps ho hem de fer mesurant la distància a la qual està. És això que es deia, observant una galàxia que està a 1.000 milions d'anys llum, la veiem exactament com era fa 1.000 milions d'anys. Llavors, com mesurem distàncies de forma precisa a cosmologia? Doncs ho fem utilitzant uns objectes que anomenem standard candles, que bàsicament són classes d'objectes astronòmics que bàsicament tots posseeixen la mateixa lluminositat. Llavors, si tots exactament tenen la mateixa lluminositat i nosaltres mesurem la quantitat de llum que ens arriba, podem saber a quina distància estan de nosaltres. Crec que m'han dit que fa uns dies, o el dissabte passat, així, vau fer una xerrada de supernoves, doncs
Bàsicament la idea és que utilitzem unes supernoves específiques que es diuen de tipus UA, que posseixen els 3 requisits que necessitem, i és que tinguin tota la mateixa lluminositat, siguin objectes molt lluminosos, perquè els hem de veure tot i que estan molt lluny, i també hem de poder mesurar el seu espectre per poder mesurar el seu redshift. Llavors, què són aquestes supernoves de tipus UA? Us ho explico de manera molt ràpida. Bàsicament són explosions nuclears on tenim una nana blanca, que és un tipus d'estrella, i que està absorbint material d'un altre estel que orbita amb ella. Llavors, quan la massa d'aquesta estrella més petita arriba a un cert límit, que és sempre el mateix límit, i aquesta és la clau, llavors aquesta estrella entra com una reacció nuclear en cadena i explota. Llavors, la idea de que quan aquesta estrella explota sempre té la mateixa massa, fa que sempre tingui la mateixa lluminositat. I aquesta és la clau que ens fa poder utilitzar aquests objectes per veure com de lluny estan de nosaltres. No només això, sinó que aquestes explosions de supernoves, que són, recordeu, l'explosió d'una sola estrella, poden tenir lluminositats que són comparables a la d'una galàxia sencera. Això és una supernova i això és la galàxia on estava aquest sistema de 2 estrelles. Perquè us feu una idea, una galàxia té uns milers de milions d'estrelles i aquella és una estrella que té una lluminositat comparable a tota la galàxia. Són objectes realment molt brillants, el que fan que els podem observar tot i que estiguin molt lluny. Molt bé, doncs hem dit que ara ja tenim tot el que necessitem. Sabem mesurar distàncies i sabem mesurar redshifts, llavors podem posar punts aquí. A veure de quina d'aquestes surt. Llavors, la sorpresa aquí és que quan es van posar punts, cap d'aquestes 3 que us deia abans surten. I el que surt és una altra cosmologia que realment en un futur ens porta a un univers que encara s'expandirà de manera més ràpid, accelerada. I aquesta cosmologia és compatible amb la mateixa constant cosmològica que Einstein havia introduït al principi. Llavors, d'alguna manera, aquesta constant cosmològica que Einstein havia tret de les seves equacions i havia dit que era l'error més gran de la seva vida, ara sembla que la necessitem una altra vegada perquè estigui d'acord, perquè les nostres dades estiguin d'acord amb la nostra teoria. Llavors, aquest plot que veieu allà, aquest gràfic amb aquelles dades, bàsicament guanya el Premi Nobel de Física de 2011, on bàsicament demostrem que l'univers no només s'expandeix, sinó que s'expandeix de manera accelerada cada vegada més ràpid. Molt bé, llavors, què és el que denominem energia fosca? Doncs energia fosca és simplement el nom que donem a aquest mecanisme responsable de l'expansió accelerada de l'univers. És com una classe desconeguda de fluid que omple l'univers amb una aportació d'energia que és positiva per un efecte gravitatori que és com repulsiu, com una espècie de molla. Llavors, hi ha diverses opcions per aquest mecanisme que anomenem energia fosca. Una d'elles és la mateixa constant cosmològica d'Einstein, lambda. Pot ser també un altre tipus desconegut de fluid que pot no ser exactament constant amb el temps, com la constant d'Einstein, o pot ser també que simplement la relativitat general necessiti una modificació a escales grans. La relativitat general és una teoria que funciona molt bé, però que ha estat testejada bàsicament a escales de l'ordre del sistema solar. Llavors és possible que si l'apliquem a escales cosmològiques d'alguna manera perdi validesa. Llavors tenim aquestes diferents opcions, però les observacions de moment van en la direcció d'una constant cosmològica com la que Einstein va introduir. Llavors, al model estàndard cosmològic podem veure quina és la proporció de diferents components que tenim a l'univers en termes de densitat d'energia. Tenim que aquesta energia fosca, que no sabem ben bé el que és, però que s'assembla molt a una constant cosmològica, bàsicament és la major part de la contribució, com un 70%. I després, la matèria ordinària, com nosaltres, diguem-ne, com totes les galàxies o les estrelles que veiem, és només com un 5%. I després hi ha una altra part que anomenem matèria fosca, que és bàsicament un tipus de matèria que té efectes gravitatoris exactament iguals als que tenen matèria ordinària, com nosaltres, o com les estrelles o galàxies, però que no emet ni reflecteix radiació electromagnètica i per tant no la podem veure, però la podem inferir a partir dels seus efectes gravitatoris. Això no és un concepte pas nou a la física, de fet va estar introduïda com als anys 30 per explicar la massa total d'un cúmul
de galàxies, es diu el cúmul de Coma, per aquest home. Aquí està la prova de que això és tan antic com això, no? El 1937. Llavors, les observacions semblen indicar que aquesta matèria fosca consisteix bàsicament en partícules pesants, que interaccionen de manera molt dèbil amb la llum i amb la resta de matèria, però que són bàsicament partícules que nosaltres podríem produir en acceleradors de partícules. És només que els acceleradors de partícules encara pot ser que no tinguin encara l'energia suficient per produir-les. Aquestes partícules poden ser molt pesants i poden ser molt difícils de produir, però s'espera o és possible que en els propers anys algun accelerador de partícules com l'LHC, de la mateixa manera que el Higgs també va costar molt de trobar, perquè és una partícula bastant pesant i difícil de produir, és possible que algun accelerador produeixi una partícula que sigui compatible amb el que nosaltres pensem que la matèria fosca pot ser. I llavors la principal diferència entre l'energia i la matèria fosca, només perquè quedi clar, és que la matèria fosca gravita de manera normal, simplement és un tipus de matèria que nosaltres no podem veure, només podem inferir pels seus efectes gravitatoris, però l'energia fosca no gravita de manera ordinària, gravita amb aquest efecte d'espècie de molla que hem parlat. Llavors són conceptes completament separats i són peces molt importants del nostre trencaclosques. Llavors, bàsicament una galàxia, tot i que nosaltres de la galàxia només veiem aquesta part, ens hem d'imaginar que realment la major part de la matèria que hi ha a una galàxia no està en la part que nosaltres veiem, sinó hi ha com un halo de matèria fosca al voltant d'aquesta galàxia. Llavors, si fóssim capaços de veure aquesta matèria fosca, aquesta és la pinta que faria una galàxia en realitat. Molt bé, aquí tenim un exemple on podem inferir aquesta matèria fosca que forma part de les galàxies. Aquí tenim bàsicament dos cúmuls de galàxies que estan xocant entre ells. Hem d'entendre que aquesta part d'aquí, aquí hi ha un cúmul de galàxies i aquí hi ha un altre. I aquests dos han xocat entre ells. Llavors, què és el que ha passat aquí? Aquí la part rosa és la part de matèria bariònica, és la part de matèria com nosaltres. És bàsicament gas, és hidrogen. Llavors, quan aquests dos sistemes han xocat i han passat un a través de l'altre, la matèria bariònica realment ha sentit aquest xoc. I llavors s'ha quedat com enrere. És per això que aquestes dues parts, que són la matèria fosca, pràcticament no s'han sentit entre elles, perquè no interaccionen. Llavors, en aquest xoc, les parts de matèria fosca bàsicament han passat sense adonar-se que xocaven, només per efectes gravitatoris. Mentre que les parts bariòniques, que podem veure perquè emeten raigs X i demés, que són aquestes dues d'aquí, s'han quedat com allà al mig perquè realment sí que han sentit l'efecte, sí que han sentit el xoc. És només un exemple d'un cas on podem veure el diferent comportament de la matèria fosca i la matèria ordinària. Doncs tornem una mica al principi. Aquesta és la primera diapositiva que he ensenyat. Aquí estàvem parlant d'una pregunta molt antiga, amb una lletra així antiga, i aquestes són les preguntes que teníem com a començaments del segle XX, amb una lletra així com de màquina d'escriure. Doncs llavors, quina és l'actualització de les nostres preguntes avui dia? Doncs bàsicament les dues grans preguntes són quina és la naturalesa de la matèria fosca o bàsicament quin tipus de partícules la formen. És possible que aquesta resposta ens la donin els acceleradors de partícules. I la pregunta del milió és quin és aquest mecanisme responsable de l'expansió accelerada de l'univers. I bàsicament què és aquesta energia fosca que anomenem. Qualsevol d'aquestes dues preguntes, si us proposeu de respondre-les, guanyareu un Premi Nobel de Física. Com veieu, les dues preguntes tenen molts retuits i favorits i no sé què, però no tenen cap resposta. Llavors, tornem al destí de l'univers. Si les propietats d'aquesta energia fosca es mantenen constants, com són ara, bàsicament l'expansió continuarà accelerant-se per sempre. Si per contra aquestes propietats canvien amb el temps, el qual és possible, no dintre d'aquest, no seria llavors una constant, però seria un altre tipus de fluid, llavors és possible que aquesta acceleració es vagi frenant fins al punt que la gravetat guanyi aquesta energia fosca i tornem a
a un estat amb una singularitat, que és el que es coneix com un Big Crunch. També podia passar que aquesta expansió encara s'accelerés de manera més i més ràpid fins al punt de que es trenquessin fins i tot una altra vegada els nuclis, però no per l'efecte de fotons que ionitzen, sinó per l'efecte de que l'expansió és tan gran que al final es trenqui tot i l'univers mori, diguem-ne, de fred, una altra vegada. Tot això passarà, don't worry about it, o sigui, passarà en un temps molt futur, podeu dormir bé a les nits i això. Doncs, com estudiem aquests efectes? Hi ha bàsicament dues maneres d'observar, d'estudiar aquests observables cosmològics. Una és la història de l'expansió, que és com el que he explicat abans amb les supernoves i tal, i amb altres es pot fer amb lents gravitacionals i d'altres maneres que ara explicaré. I l'altra és la història del creixement d'aquesta estructura que veiem des del fons còsmic de microones, que hem vist que tenia inhomogeneïtats, fins a les galàxies que avui dia observem, tot això és el que anomeno estructura. Doncs podem estudiar també la història del creixement d'aquesta estructura. Per totes aquestes proves necessitem el que s'anomenen grans cartografiats de galàxies. I aquí començo a explicar una mica el que nosaltres fem. Què és un cartografiat de galàxies? Bàsicament, un cartografiat de galàxies és com un mapa del cel on bàsicament nosaltres detectem galàxies i mesurem la seva posició, no només al cel, sinó també a la distància a la qual estan de nosaltres. I fem mapes d'aquestes galàxies que tenen una forma d'aquest estil. Aquí, cada punt, diguem-ne, és una galàxia. Aquestes galàxies tenen aquesta estructura tan característica amb aquests filaments i tal. El camp d'aquests cartografiats de galàxies és una cosa que està creixent molt ràpid. La tecnologia ha ajudat moltíssim aquí i llavors, perquè es feu una idea dels números, el 1985, quan es va fer el primer cartografiat de galàxies a Harvard, hi havia unes 1.100 galàxies, es van detectar. Als anys 2000 hi havia com unes 250.000 galàxies i avui dia estem parlant que tenim uns 100 milions de galàxies i això evoluciona molt ràpid. Llavors aquí us parlo del Dark Energy Survey, que és el nostre experiment. Quan dic nostre vull dir que nosaltres hi participem, però no és que sigui només nostre. És una col·laboració bàsicament molt gran, liderada per Fermilab als Estats Units. Hi ha moltes universitats americanes i també a Espanya, al Regne Unit, Brasil, Alemanya i Suïssa. Entre les universitats espanyoles està l'Institut de Física, o els grups espanyols està l'Institut de Física d'Altes Energies, aquí a l'Autònoma. Llavors això és un cartografiat fotomètric, que bàsicament fa com un vuitè de cel, i arribem a redshift com 1.4 i la idea és com mesurar, o al final tindrem unes 300 milions de galàxies nosaltres mateixos. El nostre telescopi, o la nostra càmera, diguem-ne, està posada en aquest telescopi que es diu el Blanco, que està a Xile, al sud d'Atacama, i és un telescopi enorme. Això soc jo i això és el telescopi, perquè us feu una idea. Llavors, això és el cel xilè, que és bastant increïble. Això és el núvol gran de Magallanes, que no es pot veure aquí perquè només es veu sembla un núvol realment, però no ho és. Només es pot veure a l'hemisferi sud, o sigui aquí no es veu. I el cel és realment increïble allà. I això és la càmera que està dins del telescopi, que és la càmera que la nostra col·laboració ha construït, i aquí es veu potser millor. La llum entra d'aquí dalt i aquí hi ha el mirall primari i la càmera està posada allà. Té aquesta pinta. Doncs això és la sala de control del telescopi. Soc jo amb un altre company fent observacions. I la idea és que això d'aquí és la nostra càmera. Bàsicament això és la forma que fa la càmera, que és el que hi ha posada a dalt del telescopi. Cadascuna d'aquestes és una de les nostres CCDs. Això bàsicament és com una càmera del mòbil, o sigui, és el mateix principi, són CCDs similars a les que tenim nosaltres, només que funcionen a temperatures de 100 i pico, 200 graus sota zero, molt sensibles, molt sensibles, i costa 50 milions de dòlars en comptes de no sé, 600 euros. Doncs aquest és un exemple de les fotos que
que podem fer amb la nostra càmera. Això és, perquè us feu una idea, això és tota la càmera, vale? I això és un zoom-in d'aquesta petita part de la càmera. Vale? O sigui, realment, amb només una exposició de la nostra càmera bàsicament podem detectar unes 100.000 galàxies només amb una exposició. Llavors, això és perquè us feu una idea del camp de visió de la càmera, així és com es veuria la Lluna si apuntéssim a la Lluna. No es pot apuntar a la Lluna perquè si apuntes a la Lluna els CCDs es cremen perquè hi ha massa llum, llavors no et deixa fer això, però perquè us feu una idea de quin és el tamany angular amb el qual podem mesurar. I llavors el nostre Survey té aquesta pinta rara, com de tanque o així, i el cel té aquesta pinta. Això és la Via Làctea, està aquí. Evidentment hem de no apuntar a la Via Làctea perquè allà, diguem-ne, tot el pols, i no estem interessats en la nostra galàxia, sinó en galàxies molt llunyanes, i tot el pols que allà es fa que no podem veure el que hi ha darrere. Llavors evitem apropar-nos a la Via Làctea tot el que podem. Llavors, les primeres dades de DES bàsicament són aquests camps d'aquí, i tenim aquesta regió d'aquí contínua a l'hemisferi sud, que és el que anomenem Science Verification Data. Llavors, aquesta és la pinta que fa, i aquí us ensenyo una espècie de vídeo, animació, on realment això és una zona del cel, i ara ens anem movent en Redshift, que el Redshift, recordeu, té a veure amb com de lluny estan les galàxies de nosaltres. Llavors aquí el que veureu en vermell és bàsicament la densitat de galàxies que veiem en funció del Redshift o en funció de lo lluny que estan de nosaltres, i després els punts negres són cúmuls de galàxies que correlacionen amb la densitat de galàxies que veiem, i aquests punts blancs oberts són buits còsmics que evidentment apareixen en regions on hi ha menys galàxies, les regions que són blanques. Però aquí es pot veure bé que realment hi ha una estructura coherent, que les galàxies no estan distribuïdes uniformement, sinó que es veuen cúmuls de galàxies, hi ha filaments, hi ha estructura aquí. Doncs bàsicament això és el que nosaltres estudiem, aquestes són les nostres dades amb les quals fem ciència, les nostres galàxies. Només en aquesta imatge estem veient l'evolució de la densitat de galàxies en uns 4.000 milions d'anys, només en aquest vídeo. Molt bé, hem vist que la matèria fosca ni emet ni interacciona amb la llum. Però llavors, de fet, desvia la llum. Llavors un podria dir, doncs, esclar, la gravetat ho atreu tot, per què no la llum? I un altre podria dir, doncs, però els fotons no tenen massa, llavors la gravetat no els pot atreure, però no. Hem vist que la relativitat general ens diu que el que fa qualsevol conjunt de massa o energia és desviar l'espai-temps. Llavors la llum es desviarà perquè simplement ha de seguir el camí que l'espai-temps el marca, llavors els fotons es desviaran. Llavors què passa? La idea és que amb l'efecte d'aquesta matèria fosca el podem inferir només perquè els fotons que vinguin de darrere es desviaran donat el seu efecte gravitatori. Llavors el punt és que observant la desviació d'aquesta llum podem veure l'invisible. Imagineu-vos que aquí no es veiés bé aquesta ratlla. Tot i així podríeu dir que aquí hi ha aigua, hi ha un efecte de lent, simplement perquè esteu veient aquesta diferència entre la part de dalt de la cullera on no hi ha aigua i la part de sota. Tota la idea és això, és que observant-la aquí, per exemple, podem veure només per com veiem el girassol que hi ha darrere, ja podem tenir una idea de quin és el tipus de vidre que hi ha al mig. Llavors aquesta és la idea del que anomenem lents gravitacionals, que només per observant com la llum que ve de darrere passa a través d'aquestes estructures de matèria fosca podem inferir quina és la quantitat i la forma d'aquesta matèria fosca que tenim al mig. Tenim una galàxia i aquí tenim un cúmul de galàxies que està bàsicament format per matèria fosca, i llavors per l'efecte d'aquesta llum que es corbarà així per aquesta desviació
de l'espai-temps que fa aquesta gran quantitat de matèria fosca, podem inferir les propietats d'aquesta. Llavors, realment, quan diem lents gravitacionals és perquè realment tenen pinta de lents. Realment l'efecte que produeixen és molt similar a l'efecte que produeix una copa de vi o d'aigua com aquesta o qualsevol lent que nosaltres podem mirar a qualsevol lupa. Llavors, si tinguéssim un conjunt de galàxies que fossin esfèriques i tal, que no és el cas, doncs amb una imatge que passa per una lent veuríem una desviació així. Si tinguéssim formes més aleatòries, doncs veuríem alguna similar a allò. Llavors, realment, com us dic, això és un sistema on hi ha una galàxia que està justament al darrere d'aquest cúmul que veiem aquí, i la llum que passa a través d'aquest cúmul, nosaltres l'única manera en què podem veure la galàxia que hi ha darrere és mitjançant aquests arcs que es fan aquí. Això és el mateix que estem veient aquí. Llavors, la idea és que realment aquesta matèria fosca està desviant la llum de la mateixa manera que ho fa una lent o una copa, algo que estem molt acostumats a veure en el nostre dia a dia. Això és una imatge simulada, però d'un cas molt exagerat, però és perquè us feu una idea. I això no és una imatge simulada, sinó que és una imatge real i tothom pot veure aquests arcs que es fan aquí. Això són galàxies que estan molt darrere d'aquestes galàxies que podem veure aquí al mig i que donat a la gran quantitat de matèria que tenim aquí es produeixen aquests efectes de lent. Molt bé, llavors hem vist o veiem que aquestes lents gravitacionals el que fan és fer com que les galàxies siguin com més el·líptiques, però nosaltres això com ho fem no és tan senzill. Això és una galàxia com és en realitat i això és una galàxia una vegada se li ha aplicat aquesta desviació, aquest canvi de forma donat al fet que està passant a través de matèria fosca i d'aquest efecte de lent gravitacional. Però nosaltres això no ho veiem així perquè tenim distorsions de tota la nostra atmosfera i a més també tenim pixelització al nostre telescopi i també tenim soroll. O sigui que el que començava sent alguna cosa així acaba sent més aviat alguna cosa així. I llavors una altra cosa és que nosaltres de fet no estem interessats en cap de les galàxies que vosaltres podeu veure aquí. Totes les galàxies que veiem aquí són molt properes i nosaltres de fet estem més interessats a les galàxies que estan molt més lluny. Llavors, bàsicament, les galàxies en les quals treballem tenen aquesta forma, aquesta pinta. Llavors, això, al final acabes treballant amb galàxies que són d'aquest estil, això sí, amb moltíssimes d'elles, amb centenars de milions de galàxies d'aquest estil. Llavors, bàsicament el que es fa amb aquestes galàxies és ajustar un model a la galàxia i calcular la seva posició, el seu tamany, l'orientació i l'el·lipticitat de la galàxia. Una vegada has calculat aquest model, llavors simplement pots mesurar el flux de llum que hi ha en aquest model i això et dona la seva lluminositat. Llavors, la idea que hi ha a darrere de tot aquest efecte de lents gravitacionals és que aquí tenim galàxies llunyanes i aquí tenim tot d'estructura al voltant. I llavors, aquestes galàxies es veuran, la forma d'aquestes galàxies es veurà distorsionada degut al seu pas a través de totes aquestes altres estructures que hi ha al mig. Llavors, el patró de distorsió que hi ha entre aquestes galàxies té a veure amb la geometria de l'univers i també amb la distribució de matèria que hi ha entremig d'aquests dos sistemes. La distribució de matèria depèn també del creixement d'aquestes estructures que alhora depèn de l'energia fosca. Sé que això és molt complicat, però us puc ensenyar alguns plots, uns gràfics bonics. Això és una imatge real de DES, amb un zoom molt gran. Ara fem un zoom out, és una imatge més llunyana. I utilitzant aquelles tècniques que us deia, podem bàsicament estimar quina és la quantitat de matèria que hi ha aquí. I podem després anar encara una mica més lluny i podem comparar la quantitat de matèria que nosaltres veiem utilitzant aquest efecte només de lents gravitacionals amb, de fet, les galàxies que realment observem. Perquè, com us deia abans, les galàxies
totes viuen en llocs on hi ha altes concentracions d'energia fosca, de matèria fosca. Llavors, realment hi ha d'haver una correlació entre la posició de galàxies que nosaltres podem veure i després la matèria fosca, la quantitat de matèria fosca que nosaltres inferim a partir d'aquest efecte de lent gravitacional. I de fet, hi ha una correlació molt bona, com veieu. Aquestes són realment les galàxies que nosaltres veiem en aquest rang i això és la massa de matèria fosca que nosaltres trobem utilitzant aquest efecte. Llavors, amb això podem fer mapes grans de la quantitat de matèria fosca dintre del nostre survey i de fet també podem comprovar que a les zones on hi ha molta matèria fosca, veiem com allà, veiem camps que tenen moltes galàxies, molt contingut de galàxies que podem veure i a les zones on hi ha poca matèria fosca veiem que són zones on hi ha buits còsmics que bàsicament no hi trobem de galàxies. I ara per acabar, la darrera cosa que vull fer és donar com un exemple més pràctic, més entenible potser, de com realment nosaltres mesurem els paràmetres cosmològics. Llavors la idea aquí és que utilitzem unes eines estadístiques que anomenem funcions de correlació i que bàsicament el que fan és mesurar la diferència entre una distribució aleatòria i una distribució de galàxies que segueix un determinat patró, perquè les galàxies no es distribuiran de manera aleatòria. Només per efectes gravitatoris les galàxies tendiran totes a estar unides entre ells, a formar estructures. Llavors, això potser és difícil de veure aquí, però això és bàsicament el nostre camp, i tots aquests punts d'aquí són punts aleatoris que nosaltres hem posat dintre d'aquest camp. I això, no sé si es veu molt la diferència, però es pot mesurar de manera estadística. Però aquí veieu que hi ha, no sé si ho veieu, però realment hi ha com més estructura, ara ho veureu a la funció. Llavors, bàsicament la nostra feina del dia a dia es basa en mirar coses com aquestes i calcular aquestes funcions de correlació que bàsicament el que fan és donar una galàxia a l'atzar, descriuen la probabilitat de trobar una altra galàxia a una determinada distància. Llavors, això és la distribució aleatòria que us deia i això és una distribució de galàxies. Llavors, la idea és que per cada punt agafem aquest punt i mirem a diferents distàncies, mirem la quantitat de galàxies que hi trobem a un determinat radi. Llavors, podem mesurar aquesta quantitat de galàxies a un determinat radi per diferents radis i el que veiem bàsicament és el que un espera i és que la probabilitat aquesta de trobar una altra galàxia a una determinada separació és més gran com més a prop està de la galàxia. Justament per aquest efecte de que les galàxies graviten, llavors tendiran a estar més juntes entre elles. Llavors, com més a prop busquis, més possible és que trobis una galàxia. Si te'n vas molt i molt lluny, si te vas a una escala quan te'n vas a una escala determinada, llavors ja les galàxies es deixen de parlar, llavors trobes que la funció de correlació és 0 perquè l'univers al final és homogeni a escales grans. Això vol dir que si estàs mirant molt i molt lluny, llavors ja aquella galàxia ja no es parla amb aquesta i realment el que espera és que la distribució sigui completament homogènia. Però a escales més petites, les galàxies sí que senten l'efecte gravitatori entre elles i sí que tendeixen a voler estar juntes. Llavors, una vegada tenim aquestes dades, això és el nostre conjunt de punts, utilitzant aquelles galàxies que veiem allà. Llavors, això és la nostra mesura. Llavors, cada cosmologia prediu una forma per aquesta funció. Prediu una línia que aquesta funció ha de seguir. Llavors, depenent de quins paràmetres cosmològics fiquem, tenim diferents prediccions per aquesta funció de correlació. Per exemple, aquí estem ensenyant el cas on només tenim matèria a l'univers. Tenim que la quantitat de matèria o la densitat de matèria és 1 i la quantitat de constant cosmològica o d'energia fosca és 0. Llavors ja veieu que això no funciona. Només aquí ja estem trobant que no només hi ha matèria a l'univers, hi ha alguna cosa més. Llavors la idea és que un pot jugar amb aquests paràmetres. Un pot dir, doncs ara, en comptes de ficar un univers només amb matèria, anem a introduir una mica d'energia fosca. Ara tenim aquí un 70% de matèria i un 30% d'energia fosca. I veiem que ens apropem una miqueta més, però no arribem a estar d'acord amb les dades. Llavors un pot dir, doncs ho faig per molts models de moltes quantitats diferents d'energia fosca.
faig tots els rangs que pugui d'energia fosca i miro si hi ha algú que estigui d'acord amb les meves dades. I voilà, tens que per un cas on la quantitat de matèria que veus és de l'ordre del 30% i la quantitat d'energia fosca que tens és d'un 70%, que és realment el que trobem avui dia, el que està d'acord amb totes les nostres observacions, veiem que hi ha una línia que bàsicament passa per tots els nostres punts. Llavors, al final hi ha dependències en altres paràmetres, per exemple, això és un altre paràmetre que té a veure amb l'amplitud de les fluctuacions i a més el model cosmològic realment té molts paràmetres que són molt més complicats i que no us explicaré aquí, però aquesta és la idea que vull que entengueu, és que nosaltres tenim unes mesures i els diferents models cosmològics fan diferents prediccions per aquestes mesures. Llavors, és mirant tots els possibles casos i trobant el que millor s'ajusta a les nostres dades, com de fet trobem els nostres paràmetres cosmològics. En un cas encara més real o més semblant al que nosaltres fem, tenim un espai de dos paràmetres, en aquest cas tenim la quantitat de matèria fosca a baix i aquí tenim allò que es deia l'amplitud de les fluctuacions i de fet en realitat tenim molts més paràmetres, és un espai de paràmetres molt grans amb almenys 6 o 7 paràmetres i potser 10 o 12. Llavors utilitzem unes eines que es diuen Monte Carlo Markov Chains, que el que fan és exploren bàsicament és la mateixa figura aquesta que acabo de fer jo, mirant les diferents línies i mirant quina s'ajusta millor, però ho fan de manera més intel·ligent. Ho fan tirant punts aleatoris en pla i hi ha una manera de fer com camins, que el que fan és explorar aquest espai de paràmetres, de manera que al final aquí el color està donant la densitat de punts que aquesta cadena està fent i al final una vegada la cadena convergeix, la densitat de punts aquesta és proporcional a com de probable és que aquest punt en aquest espai de paràmetres estigui d'acord amb les dades. Llavors ja veieu que això comença a convergir aquí al voltant de que la densitat de matèria sigui al voltant de 0.3 i una vegada convergeix aquí està estable aquí i fa aquesta forma. I és així bàsicament com trobem les nostres, no sé si heu vist alguna vegada algun gràfic d'aquests, però això bàsicament és el tipus de resultat que nosaltres produïm i es veu que això és l'espai de paràmetres que les nostres dades estan d'acord i llavors això, un univers amb només matèria estaria al voltant d'aquí, no surt ni tan sols al gràfic, llavors és aquesta la manera en què nosaltres trobem els paràmetres cosmològics. Llavors volia donar un exemple una mica més clar de realment com nosaltres mesurem aquestes coses. I amb això ja acabo, faig una mica de resum. Hem començat parlant del 1915 o així, però des del final dels anys 20 sabem que l'univers de fet està en expansió, això porta a la teoria del Big Bang, que és confirmada una vegada es veu que aquest fons de radiació de microones. Llavors, des de finals del segle XX, a més sabem que aquest univers també s'està accelerant. Llavors necessitem postular un fluid, com per exemple aquesta constant cosmològica, que té una espècie de gravetat repulsiva, però que nosaltres anomenem només energia fosca, perquè no sabem exactament el que és encara, o potser cal buscar alternatives a la relativitat general, com molta gent està fent. Però al final la idea és que desconeixem bàsicament el 95% del contingut d'energia matèria del nostre univers i que estem utilitzant observacions bé en telescopis, com ara en el Dark Energy Survey, o potser en acceleradors de partícules pel tema de la matèria fosca per entendre millor tot aquest trencaclosques. Moltes gràcies.